sí, són dos partits molt importants perquè només guanyant aquests jo crec que després, amb guanyant a casa el que ens queda, ja ho podem tindre fet. Bé, l'objectiu d'aquesta temporada és consolidar el bon final que havíem fet l'any passat amb el grup de casa. Per sort vam aconseguir agafar alguns jugadors de la comarca que jugaven en altres equips i ens hem reforçat molt bé i s'ha notat un any més d'experiència dels jugadors de casa. La clau ha sigut continuar amb el grup que hem tingut i reforçar-ho amb gent que teníem fora, que no juguen aquí per diversos motius i que han pogut tornar a casa. A veure, la Lliga jo crec que hi ha 4 o 5 equips punters i el que més són molts equips d'anar per casa, com si diguéssim. A casa forts, però fora hi ha el que hi ha. Llavors aquí amb aquest esforç que hem fet d'ajuntar més gent de casa i de plantilla hem pogut aquí donar el callo i tirar endavant tot això d'aquí. Sí, ara últimament el camp es nota molt més l'afluència de públic, estan més animats, es munten sopars, històries, està la gent molt amb l'equip. I aquí a casa, per exemple, em sembla que han fet un empat contra el Targa, crec, i em sembla que tot el mes ho hem guanyat. Sí, quan vam anar allí, crec que ens va costar moltíssim guanyar, vam guanyar al final del partit i vam plantar molta cara, vull dir, són molt correosos. I jo confio que avui, si juguem com hem de jugar, farem com el Barça i ho tirem endavant, això no hi ha problema. No m'ho esperava pas, el primer any que estem en aquesta categoria de tercera catalana i ens fem molt bon paper, estem a mitja taula i de moment la cosa funciona molt bé, no m'ho esperava pas, no. I avui a casa el líder, avui costarà, però bueno, farem el possible. Bé, sí, et motives, i després de guanyar la setmana passada a casa també amb l'Angulària, doncs sí. Estem més motivats a veure què passarà avui. Sí, tenim bastantes incorporacions noves, l'entrenador també és nou, però no. El bloc és de l'any passat, hi ha alguns xavals nous que ho fan molt bé i gent jove, molts d'Agramunt també, i la cosa funciona bé, a veure quan dure. Sí, la casa està molt content, la gent del poble està molt contents, molt. És que estem fent una gran feina. Un poble tan petit com Butxànit, estem molt orgullosos del que estem fent fins ara. Sí, els va costar molt, el 0-1 al minut 80 i patim, però bueno, a veure què passarà avui. Ara, nosaltres venim motivats, a veure què passarà ara, no sé. Tenim moltes baixes també, però bueno, farem el que podrem.
No, pilla, no. Sí, tal com dius tu, hem pujat aquí, un camp difícil, pot ser un dels camps més difícils de tercera catalana, a més perquè van líders, un equip que posa molta intensitat, on ens han fet imprimir, sobretot físicament. Hem pujat 13, circumstàncies que hem tingut que jugar divendres i molta gent està treballant i no ha pogut vindre. I per això hem tingut que baixar 13, però molt content de l'equip, molt content perquè hem treballat, hem posat les coses difícils a un líder i per un vot Zenit això per mi està molt bé. Sí, i torno a dir que crec que estem en un moment esplèndid, encara que avui hagin perdut, estem en un moment esplèndid i crec que en aquest moment estem disposats a posar dificultats a tots els equips, tant els de dalt, el diumenge en Mauliana, posem dificultat la setmana que ve el segon, el Vallfogona, i posem dificultats a tots els equips. Estem en un gran estat de forma, on ara mateix poden jugar quasi tots els jugadors, estic molt content, físicament estem molt bé, molt bé. Hi ha 19 jugadors, 5 avui no han pogut vindre perquè divendres havíem de jugar divendres. Juntament amb Vilanova d'Aguda i Zenit som els pobles més petits de tercera catalana. Els dos acaben de pujar, crec que els dos estem fent una gran temporada, estem a meitat de taula i nosaltres estem més que contents on estem. Els jugadors venen a entrenar 2 dies cada setmana i bon ambient, que és l'important, i ja seguir així. Nosaltres a la 9ª posició estem més que bé. Sí, la veritat que quan tens la permanència assolida, que és el primer objectiu, quan puja un equip el primer objectiu és la permanència, la veritat que matemàticament no d'això, però quasi bé està assolida. Ara el nostre objectiu és seguir endavant, continuar treballant, sobretot pensar coses de l'any que ve, i escalar o acabar les posicions més òptimes possibles. Jo estava a Gramunt, com bé saps, i per circumstàncies de feina tenia que agafar un equip amateur,
i em van oferir aquesta oferta i com que estava a prop de Zenit, a prop d'Agramunt, i bueno, coneixia molta gent, tant el president com el delegat, com molts jugadors, ja que 16 jugadors som d'Agramunt, som tots d'Agramunt quasi bé, doncs vaig acceptar ràpidament i a més tots és de prop, vull dir, a 5 minuts. Molt familiar, molt familiar. L'ambient del vestuari és impressionant, mai no m'he trobat dintre del vestuari aquest ambient, tothom es fa amb tothom, la veritat que no he vist cap pique dintre del vestuari de res, vull dir, tots amb tots, molt bé, molt content, vestuari 10. Bueno, a veure, la titularia que hem competit tot el que hem pogut. Sabem que durant el llarg d'una lliga hi ha partits que estàs millor, hi ha partits que estàs pitjor. Sabíem el rival que portava una bona ratxa, que era un equip dur, que pujaven aquí amb la intenció de guanyar, ja que van guanyar la setmana passada a l'Angulària. Nosaltres érem conscients perfectament de que tot el que queda d'aquí al final serà molt dur perquè vas líder i perquè ha de ser així. I el resultat sí que hem tingut ocasions, no hem creat moltes ocasions molt clares, pràcticament ells han arribat 2 o 3 cops a porteria, però és un resultat justet que sempre et fa perillar qualsevol jugada a pilota parada, qualsevol córner, qualsevol mala jugada, el camp tampoc no estava en les perfectes condicions. Però al final el que importa és el que diem sempre, treballar, continuar treballant, el resultat serà el que serà i la qüestió és que els jugadors puguin baixar baix a les casetes i que estem satisfets de la feina que han fet. Allà al seu camp ens va costar molt, ens van apretar moltíssim, un equip que combinen molt bé la gent veterana amb gent jove, avui potser els hi faltava algú, però allà al seu camp ja ens va costar moltíssim, els apunts que teníem d'allà del seu camp és que al davant també tenien 2 o 3 tios que molt ràpids, 2 o 3 jugadors molt ràpids. Jo la xarra amb els jugadors la vam fer la setmana passada i aquesta setmana, evidentment. Els vaig dir que era una setmana per nosaltres de 9 punts, perquè englobàvem de diumenge a diumenge, la resta dels equips era de 6 punts i era superimportant el treballar i l'intentar treure aquests 9 punts que són vitals. La plantilla ha agafat molt bé el missatge, diumenge passat al camp del Verdú vam fer un molt bon partit, avui aquí ens ha costat una mica més, però hem tret els 3 punts i ara esperar, sí que hi ha un marge molt reduït de temps d'un partit a l'altre, però ara espera aquí ja la setmana que ve, el diumenge el Rialp. Aviam, portem 2 o 3 anys treballant amb tot aquest grup. Nosaltres, des de bon principi, evidentment que l'objectiu no és l'ascens de categoria. El que passa que sí que el missatge nostre era competir cada diumenge, competir cada partit, intentar guanyar cada partit. Els xavals treballen molt bé durant la setmana, hem tingut molts problemes arrel del camp per l'assumpte del temps, pluges, però hem continuat treballant. I jo crec que la prova és que han perdut un partit en tota la temporada i això és fruit del treball que s'ha anat fent durant aquests 2 o 3 anyets.